que ma germana li ha dit a ma mare que Telefona pescat, sisplau. M'estàs empodegant. I fa ma mare, A la roba què que vols? m'està enganxat! I ma germana, pues jo li vaig a veure en quina hora vol pujar, no sé què. I m'ha fet el seu gat allà a lluitar. I no podré parar. Sou vist no sé què, Quan i no m'ha hagi dit començat. Son no està Pero la música. no, ma germana. Camió de la basura de la Perquè no le passa al camió de la basura i li tiraré això. Al cap. Què? El mal, No, que allà estava sí. patinat Que és un bitxo molt gros. Estava patinat amb el Però quieres ni un de més gran? No, pues el tele té més gran. Perquè ell té una tranja Gegant. Anormal. anormal. Oh, perquè de fet... El públic està rimant. Demà al doctor Què estem improvisant? que em sembla que marxa a les 7 i mitja, pues... Jo no m'he pres res anormal. Res industrial. Excepte Aquesta cantant les aquí. pizzas del consum. Del consum. Del consum. Sembla un anunci, Del això. consum. Un euro 20 han costat. Un euro 20. I ben bones que han estat. Però ara És l'Anna. a la pàgina estan reposant. Faré com a Argentina. És que va ser un primitiu avant. Ja. Vale, vale. No sé què. Del consum. Del consum. No del Cherokee. De Cherokee. Ni del Lidl. No, com es diu el de Ricardo Viñes? Open call. Open Cor. Open Door. Jo obre el meu cor. Jo m'estic empanant amb les estrelles d'aquell bebè que té el ventanal posat. Dic ventanal perquè no trobava res que rima millor. Ventarà el rime de puta mare, Ventanal, ja ves, ventanal. Ventanada amb estrella... Ja ho estem matant. Catalunya és un sentiment. Fes el ritme de Nothing Else Matters. Catalunya és un sentiment que al cor tots tenim posat. Són colors només. I la selecció de hoquei catalana ben cohibida que està. Perquè l'espanyola de hoquei de catalans formada està. Excepte un gallego o valencià que pintant quadros allí està. Perquè els demés catalans són i seran. I així, Espanya i Catalunya poden fer 6-0 a Itàlia, que una gran selecció de hoquei també és, però a la de Catalunya comparar-se no se pot. També Argentina podríem nombrar, però tampoc a Catalunya es podria comparar. Se t'estàs desviant. Desviant. Ja estàs al hockey, ja. Pues ara, Allà estàs a Catalunya. al futbol podem anar Hola. on Puyol, Iniesta i Xavi tot ens ho faran. Iniesta no és català. Iniesta com a català comptarà, perquè jo ho he dit i Catalunya ho dirà. Iniesta també ho comentarà. Que per algun Sí, lloc sí, ja vos us va tenia fer sortirà. Com a català, Típica de cara. al final constarà. La ciutat jardí.